got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. Sí, sí. Es aquí, es aquí. Apa, que bien, ¿eh? Las mujeres primero. Doncs aquí no hi havíem vingut mai. No, nosaltres tampoc. I aquest és el nostre horari. Fa un parell de setmanes ens va dir de venir avui perquè... Quin lloc més xulo, no? Sí, és modern, no? Modern? A mi em sembla una mica impersonal, no? Impersonal. Què vols que em fotin, eh? Una fotografia del seu casament, Daniel. És modern, a mi m'encanta. Ai, Cari, mira, un tàpies. Ai, no, és un Sants, esclar. Ai, mira quin terme més maco, Esteve. En vull un així. Molt bé. Crec que aquest estudi el llogava o el compartia amb altres psicòlegs. Ens va dir alguna cosa així, no? Sí, algú així ens va dir. Però un moment, me falta una parella aquí dins? Va, home, va! Passeu, no sigueu tímids, vinga, va, cap endavant, va, vinga. Doncs bé, ja que estem tots aquí els bojos, tanco la porta, eh? Però què és això? Tots junts? Doncs sí, això sembla. Tanco, eh? Espera, si falta l'Antònia. Ja arribarà l'Antònia, no? Vull dir que nosaltres també ens visita els dilluns a l'altra consulta, però ens va demanar que vinguéssim avui perquè seria diferent. A mi em va millor els divendres, perquè demà no hem d'anar a treballar i al barri també ens va millor. Però no sabíem que no estaríem sols. Vosaltres coneixíeu aquest lloc? No pas. I vosaltres? No. I tu? No, a mi sempre em visita l'altra consulta, la que està al carrer Ribera de... On vas, Daniel? Què passa? Què fas? Que la secretària ens ha dit que ens podíem servir el que volguéssim, no? A baix? Estaria bé que esperessis a saber el que hem de fer. Fa una mica de fred, no? Jo estic bé. Ai, doncs dec ser jo que estic destemplada. Mireu, deien per les notícies avui que fotia tant de fred a la Cerdanya que anaven les olles amb guants, gorro i bufanda i tot. Que graciós, no? Què és allò, amor? El què? A la taula. Nota de la psicòloga. De l'Antònia? La llegeixo? Diu, hola a tots. Abans de res, us vull informar que cap de vosaltres s'ha equivocat. Us he citat a les 3 parelles alhora perquè la sessió d'avui la dirigireu vosaltres mateixos. Com? No ho sabia. Ah, no, és el que posa aquí, eh? Diu, suposo que tots heu sentit a parlar de les teràpies de grup de parelles. I això és el que fareu aquesta tarda. Només per avui, eh? I després cada parella tornarà al seu dia i hora habitual. Sobre les regles de la sessió, a sobre la taula hi trobareu diversos sobres que heu d'anar obrint en ordre numèric. A veure. Que hem d'anar obrint en ordre numèric. Ara, si us plau, obriu el sobre número 1 i comenceu la sessió. Estic segura que aquesta trobada serà molt profitosa per tots. Antònia, això què és? Això és tot? Sí, quina cosa més rara, no? Aleshores haurem d'obrir sobre número 1, no? Bueno, espereu, si vull dir que potser que ens presentem, que jo no us conec de res. A veure, que no has llegit el que ha dit el... com et deies tu? Esteve. Esteve. Em dic Esteve, però podeu dir Tevi, que és més informal. Tevi. Sí, Tevi. I amb Y al final. Ah. Però per què no anem al primer sobre? L'obrim bé. Mirem què hi ha dins i així entenem de què va tot això. Va, sí, amor. Doncs vinga, va, que no tenim tot el dia tampoc, eh? Diu, sobre 1. Benvinguts a la primera consigna. En aquesta primera etapa heu de dir cadascú de vosaltres quin és el vostre nom i el que us dediqueu. Què us he dit jo? Que ens havíem de presentar, eh? Sí o no, Daniel? Sí o no? que sí, carinyo, que sí, segueix. Diu, un cop hagueu acabat i quan tots estigueu d'acord, obrireu el segon sobre. Molt important, eh? Collons, què fots ara? Per què enfatitzes d'aquesta manera? Ah, és que això del molt important està subratllat. Joder, i li ha fotut una miqueta més de canya, no? Ah, que hi ha més encara, diu. Tothom qui vulgui parlar o preguntar alguna cosa ha de ser escoltat pels altres. Ah, i un detall important. Abans d'obrir el següent sobre, un de vosaltres ha de tocar sempre la trompeta que hi ha a sobre d'aquella taula. La trompeta. Sí, diu, preneu-vos-ho com un ritual per organitzar-vos i per indicar que s'ha de llegir un nou sobre.
Per l'hora no us preocupeu, He avisat que estareu aquí tota l'estona que faci falta i una vigilant us vindrà a obrir la porta quan vulgueu sortir. A veure, porta. Us avisarà quan vulgueu marxar. Us he fet venir un divendres a la tarda perquè el que us pugueu Que us pugueu relaxar i parlar de tot el que vulgueu sense estar pendents del rellotge. Doncs que us que et digui, a mi això m'encanta. Sí. Ens ho passarem bomba segur. Ai, doncs jo estic sorpresa. No m'esperava aquest tipus de sessió. A mi hi ha alguna cosa aquí que no em quadra, On vas, Per què ho Daniel? dius? A veure, jo crec que aquí hi ha alguna cosa que no està bé, Alguna cosa falla, alguna cosa no em quadra. Però vols dir que nosaltres hem estat escollits per alguna cosa? No li facis cas, és que tot li sembla estrany. Poso un cafè, No, el món està perfectament organitzat per arruïnar-li la vida. Sí, amb la meva dona al capdavant, Bé, Vine aquí, seu, deixa't de coses estranyes. jo el que vull dir, és que a mi no m'agrada, que no tinc res en contra de vosaltres, Tinc res en contra de vosaltres. Però és que a mi no m'agrada parlar de les meves coses amb desconeguts. Al Ferran li passa el mateix. Ja, Què dius? Perdó. ja, però si ens ha citat aquí l'Antònia serà perquè ens coneguem i ens ajudem. Haurem de confiar en ella, Daniel. Pel que ens hi va. Jo no n'estic segur, Ai, però per què ho dius, això? És que ja t'he dit que no li facis cas perquè quan una cosa se li posa al cap no para, Mira, si us expliqués el que va fer al darrer aniversari. Què va fer? Què va fer? A tu què collons t'importa? Perdona, figura, Jo ho faig per la teràpia. No et pensis que m'importa la teva vida, perquè no és així. Però què? Què et va fer? 3 Laura, no ho expliquis, si us plau, 3 mesos vaig estar preparant la festa sorpresa, amb el seu germà. Sí, ens va costar una barbaritat perquè, com que és tan desconfiat, havíem d'anar amb peus de plom perquè no se n'adonés. Vosaltres m'heu sentit quan jo he dit que no m'agrada parlar de les meves coses amb gent desconeguda. M'heu sentit o no m'heu sentit? Sabeu què va pensar? Va pensar que li havien fet la festa sorpresa perquè estava malalt. Així que es va passar tota la festa dient «Diguem-me si estic malalt i m'he de morir». I com voldries que m'ho prengués, Si mai ningú no em fot un puto regal. T'estaven fent una sorpresa, home, relax, tranquil·litat. A veure, si el meu germà no em truca, no em truca mai. A veure, és que crec que no m'esteu entenent, Tu, figura, què faries tu si el teu germà, que no et truca ni sa puta vida, de cop i volta agafa i et diu que t'organitza una festa sorpresa, Què pensaries tu? Figura, digue'm. El meu germà. Sí, el teu germà. Què collons passa? El meu germà va morir fa 2 mesos. Hòstia, no fotis perdó. Esteve! No passa res, tranquils. No siguis imbècil, Esteve. És mentida, però si és fill únic. Molt bé. Tenim un gilipolles al grup, Hem vingut a parlar seriosament, Devi. Perdona, tens raó, carinyo, perdona. Perdoneu-me. Ha sigut una broma. Ja, però és que sempre estàs igual. No, tranquil·la. Jo per mi podríem anar començant, no? Vull dir... Doncs mira, ja que he començat, doncs segueixo. Bé, em dic Esteve, tot i que he dit que em podeu dir Tevi, que sona més informal, tinc 31 anys i sóc personal shopper. Personal, què? Personal shopper vol dir comprador personal. Mireu, la meva targeta. No tinc horari fixe, o sigui que qualsevol cosa que us faci falta, les 24 hores a la vostra disposició. Bé, doncs Escolta, a mi no m'has donat la teva targeta, Perdona, és que no t'he vist. Dios imbècil. En fi, us deia que jo sóc la Carla, tinc 28 anys, sóc arquitecta i no tinc targeta de visita. Doncs jo sóc la Laura, sóc advocada i no diré ni morta l'edat que tinc, Sóc molt coqueta. Doncs jo sóc el Daniel, Soc comptable. I vaig conèixer la Laura doncs perquè anàvem junts a l'escola, a la mateixa classe. I tinc 39 anys. És que jo no sóc gens coqueta, saps? Em pixo de riure amb tu, Daniel, Perdona, Pixo de riure. però ha sigut un gestado això, perdoneu-me. Caga. I vosaltres? Bé, jo em dic Ferran, tinc 34 anys i sóc comercial.
I jo, bé, hola. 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 Jo sóc la Marta. Tinc 32 anys i sóc professora d'una llar d'infants. Tot i que fa un any que estic de baixa. Doncs mira, ja ens hem presentat, Mira que ràpid. Anem pel següent sobre o què? Sí. Toco la trompeta, no? Escolta, però espera't un moment, que no he entès bé això de què et dediques, Que sóc personal shopper, comprador personal. Sí, ho he llegit. Daniel, a veure si estem una miqueta més atents. És que des que has entrat, que està... Que estic com? D'on estàs, torracollons, Daniel, torracollons? No, estic en plan de conèixer de què treballa el... Com et deies tu? Esteve, es diu, Esteve, sí. Esteve. Però recordeu, Tevi millor, Doncs Tevi, toca la trompeta i continuem. Hòstia puta! Hi ha molts sobres com aquest, perquè no em vull quedar sort, De tota manera, només escoltes el que et dóna la gana, Balleta, puc llegir o no puc llegir? Sí, amor, va, llegeix. Per favor, quina gana de discutir que hi ha en aquesta sala, per favor. A veure, diu, sobre 2. Cadascú de vosaltres ja ha tractat amb mi els seus problemes. L'objectiu d'aquesta sessió d'avui és que torneu a parlar d'ells per poder escoltar l'opinió de les altres parelles. Una altra vegada? Que bo, això, no? Diu, per tal que la sessió estigui ben organitzada, hi haurà consignes personals i consignes per a grup. En aquest cas, ens enfocarem en... el Daniel i la Laura! Com que el Daniel i la Laura, Ja estem un altre cop amb les teves putes brometes, no? És que mira que em toquen els collons dels graciosets! Hòstia, sí, diu efectivament el Daniel i la Laura. El Daniel i la Laura us explicaran amb detall una discussió que van tenir amb un problema amb el seu fill gran. Hòstia, collons! Collons, què fots ara? Perdona, és que t'he vist obert i t'he volgut apoyar. Discussió que d'alguna manera els van convèncer per començar la seva teràpia. Bé, a veure, el que va passar... Figura. Que no has acabat encara, Ah, no? Diu, per tal que la sessió sigui productiva, és necessari que tots coopereu amb el problema dels altres. Ja està? No. I per què collons no segueixes? Estàs cagat, Recordeu tocar la trompeta i entrar sobre. Va. 1, 2, 3, go! Sí, el meu nòvio és així. I a tu t'agrada? Bé, el nostre és molt senzill. Ha dit senzill? Sí, he dit senzill. L'Aitor, el nostre fill, un dia va agafar sense permís... Ha dit sense permís, no? Sí! Ha dit sense permís. Sí, que he dit sense permís, Doncs sense permís va agafar el cotxe per portar un amic seu a casa seva. Tanta mala sort, doncs, que en un encreuament un paio es va saltar un semàfor en vermell i se'ls van portar per endavant. Quin horror! Horrorós! Tranquil·les, que no va passar res. Van endur 2 esgarrinxades i ja està. No n'hi ha per tant. I el conductor, Daniel? Sí, el conductor de l'altre cotxe està a l'hospital, però està fora de perill, no va ser greu. No va ser greu, no. Està a la UCI! Està a punt de sortir de la UCI, Està a punt de sortir de la UCI. Però bé, Quin mal rotllo, no, tot això? És que inconscient que és la gent. Com se li acut saltar-se el semàfor en vermell? No. És que no sabem què va passar, Perquè no hi havia ningú en aquella cruïlla i com que tampoc hi havia càmeres de seguretat, no sabem qui es va saltar el semàfor. A més, no has deixat. El nostre fill és menor. Té 16 anys, l'Aitor. Per Déu. Així que la culpa és seva, els nostra. Una desgràcia. Home, però podem dir que va ser una desgràcia amb sort, no? no saps lo afortunats que ens sentim, company. Marta, què passa? Cafè. Cafè? Vols? No. I perdoneu una cosa, que puc fer una pregunta. Clar que sí, amor. Pregunta el que vulguis. Vosaltres on éreu quan l'Aitor va agafar el cotxe? Molt bona aquesta pregunta, Marta. Jo no era a casa, el seu pare estava veient el futbol, Així que suposo que sí que li va donar permís, perquè quan veu el futbol entra com en trance, Dale, i dale. I quin càstig li vau posar? Perquè el que va fer no és cap tonteria.
des de l'accident no surt els caps de setmana. Quin càrting més dur, per favor, Què volies que féssim? Que el fotéssim a un reformatori? A més, l'Aitor està collonit, Està cagat de por des de llavors. Sí, si no, ara demana permís fins i tot per anar al lavabo. Bé, doncs el càstig va funcionar. Sí, però aquest no és el tema. El teu nom era? Carla. Carla, no? Sí. Aquest no és el tema. Carla, mira'm, Daniel. El tema és que no estem educant el nostre fill com hauríem, I en gran part és perquè el seu pare no assumeix les seves responsabilitats. Si la seva mare estigués més temps a casa. No em comencis amb aquesta estupidesa masclista, tu demà no estàs fent el ridícul, Jo, si li hagués fet una cosa així a mon pare, m'hauria fotut una pallissa. Buah. Però això és horrorós. De fet, jo me n'emportava una cada setmana. Però bé, malauradament aquesta és la manera que tenim d'aprendre, no? Doncs nosaltres tenim una altra manera d'educar els nostres fills. Sí, una manera que t'està funcionant, que t'hi cagues. Vosaltres teniu fills? Sí, un de 8 anys. I quan es porta malament també el pagueu? No. No, és molt tranquil, és molt maco, no dona cap problema, ara et dic. Si fos necessari, ho faria sens dubtar-ho. Doncs no hi estic d'acord. Però el teu fill fa moltes coses com la del cotxe o va ser un fet aïllat? Perquè crec que això també s'ha de tenir en compte, no? Mira, la veritat és que està indomable. I a l'institut? Què tal li va? Apa, Ja has fet diana, tu, A l'institut, dius? Pregunta-li al seu pare què va passar fa 3 mesos a l'institut, És que tu vas a furgar, no? Tu vas a fer mal, oi? A l'institut no va passar res greu. Res greu, no? Ha dit res greu. No comencis, Laura, una altra vegada, Ha dit res greu. És que no va ser res greu, A l'institut. És que a l'institut... A l'institut... Daniel, explica-ho! És que a l'institut... Resulta que a l'institut... És que només de pensar-hi ja m'agafa a riure, A l'institut resulta que hi ha una mestra, una professora que segons es comenta, es relaciona amb homes per diners. Una puta. Home, no, vas a parar. Una puta, diu, no, jo ho diria més com una interessada, ja m'enteneu? Sí, no t'entenem. Que sí que m'enteneu. Bé, total, que l'Aitor, un dia se li acut dibuixar a la pissarra, alerta, que l'Aitor dibuixant, dibuixa caticades, sí o no? Centra't! Daniel. Sí, bé, total, que dibuixa a la pissarra, dibuixa una porca, amb la cara de la professora. I el preu al costat. Que bona. Una tonteria, una tonteria. El dibuix no el vam arribar a veure, però estic convençut que el dibuix hauria de ser que t'hi cagues, perquè ja us dic jo que l'Aitor dibuixa, vamos. Acaba, Daniel. Que sí, total, que la professora descobreix el dibuix i pregunta qui ho ha fet. I no va, i salta el típic pilota de la classe i diu que ho ha fet el meu fill. És que com es pot trair així a un company, Com es pot ser tan mala persona per trair així a un company? És que aquest no és el tema, Ah, no? No. El tema és la contínua falta de disciplina de l'Aitor. A veure, Laura, l'Aitor és un adolescent, sí? A aquesta edat, aquestes coses es fan. A mi el que em toca els collons de veritat és que un amic com ell, pugui trair així al meu fill, Perquè això és una traïció, com et deies tu? Ferran, això és una traïció, Aquí el tinc ficat al casamitjan aquest. Aquí el tinc ficat. Ho veieu, no? En comptes de centrar-se en el que ha fet el seu fill, ara s'enfada amb l'altre noi. Què hi té a veure aquí al casamitjana, Daniel? Però com que què hi té a veure? És que no puc entendre com... Però a veure, això com acaba? Què va passar després? No passa res. Li van posar un parte greu i ja està. I què és això d'un parte greu? Un parte greu, el seu institut és una expulsió. L'han fet fora de l'institut? Sí, el van fer fora de l'institut, però una setmana. Una que tampoc n'hi ha per tant, Una setmana. I a més ens vam haver de tragar, tot el sermó de la directora i la professora. Ui, quina vergonya. Sí.
Però l'Aitor també se'l va haver de tragar, I després l'Aitor va demanar perdó, Sí, va demanar perdó. Va demanar perdó. Sí. Quan vau pujar al cotxe, Daniel, quan vau pujar al cotxe, us vau començar a patar de riure. Hòstia, Laura! Hòstia, que us va agafar un atac de riure o no us va agafar un Que atac de sí, riure? que sí, que ens va agafar un atac de riure, sí, Ens va agafar un atac de riure perquè l'Aitor ens va explicar la cara que havia posat la directora quan havia vist el dibuix. No. Quina cara va fer? Quina cara va No, fer? Daniel, no li faltaràs el respecte a la professora, Daniel. Ai, dona, què vols? És que el teu marit és molt graciós. És que és molt graciós. A sobre. Bé, de totes maneres, no sé què pensaràs tu, Ferran? Però, mestre, aquesta ja podria anar vestida una mica més recatada, no? Sí? Què dius? Sí, perquè són nens de 16 anys, Són nens de 16 anys que els hi surt la testosterona pels poros, I, esclar, doncs aquestes coses passen. Què estàs dient, Daniel? Què insinues? Jo només estic dient que la professora no pot anar a fer classe a l'institut com si anés vestida per anar a la discoteca d'Eivissa. Ja No, està. sí, la culpa serà de la professora, clar. No, jo no estic dient que la culpa sigui de la professora, Vaja. No. Home, una mica sí. Bé, sí, una mica sí. Sí, que tu ets imbècil, no? Però per què em faltes ara el respecte, carinyo? No t'he insultat? Per què aquest atac personal? Insults no. Sí, perdona. Una cosa, Daniel. Sí. La professora aquesta... Està bona o no està bona? Esteve, sisplau, que estem parlant seriosament. Perdona, Ira, no. Era per posar unes gotetes d'humor en aquesta situació tan tensa. Doncs no m'ha fet cap gràcia, així que les gotetes d'humor, si vols et dic on te les pots ficar. Tranquil, Esteve, que a la meva dona no li fa res gràcia, No li fa res gràcia. Però Tevi, recordem Tevi, sisplau. Perdoneu, que puc fer una pregunta. Ai, amor, tu pregunta el que vulguis, però no has de demanar perdó cada vegada. Sí? Ai, perdó. Veus? I perdó una altra Ai, vegada. perdó. I una altra vegada! Ai, sí! A veure, és una pregunta pel Daniel. Per mi? Sí, Daniel, segons el teu raonament, una dona pot ser catalogada així per la seva manera de vestir, no? Home, Aquesta era la pregunta. No, Ferran. Un moment, que la Marta encara no ha acabat. Clar, Ferran, un moment, perquè la Marta encara no ha acabat. I què passaria, Daniel, si un dia la Laura s'arregla una mica més, es posa una faldilla una mica més curta, o uns talons per veure's una mica més guapa, i algú li digués porca? M'ha encantat aquesta pregunta, Marta, molt bé, Sempre que vulguis preguntar preguntes com aquesta, fes totes les preguntes que vulguis, Què, Daniel? Què? Sí, senyor. Molt bona aquesta pregunta, Marta. i tant. Per fi algú proposa alguna cosa interessant, Daniel, que vols contestar? Perdona, Daniel? Vinga, va, contesta. A veure. No traieu conclusions que no són, Jo només estic dient que segons com va vestida la professora, i ei, pel que es diu d'ella del barri, que no dic jo que ho digui jo, això que quedi clar, Pel que es diu d'ella del barri, doncs jo crec que és normal, no?, que pugui haver-hi en algun moment, doncs, que, sense que jo digui que això estigui bé, Això que quedi clar. Jo no dic que això estigui bé, Doncs això, que... Doncs això què? Doncs això que puc arribar a entendre, d'alguna manera, doncs, que els nanos de 16 anys doncs, puguin arribar a fer broma sobre el tema, Ja està. Això és l'únic que estic dient, jo. T'has explicat de puta mare figura. Hòstia. Vaja, que per moltes voltes que li vulguis donar, el que estàs fent és jutjar una persona per la seva manera de vestir i pels comentaris de la gent. No? Comentaris totalment masclistes. A més, A veure, Laura, que tothom sap que aquesta tia s'ha follat a la meitat del barri, Mira, sempre que em diuen que hi ha una tia que es fa la meitat del barri, sempre estic a l'altre costat, hòstia. És que el meu nòvio a vegades sembla imbècil. No em diràs que ha sigut un xistazo, això, perquè ho ha sigut, o no? Que no. I teniu més fills a part de l'Aitor? sí. El Lluís, de 9 anys. I aquest què tal pot dur bé? Esteve, sisplau! Ja està, relax, ja està. No condueix. No, el Lluís és més tímid, li costa fer amics, més callat. Mira com el Ferran Petit. Qui és el Ferran Petit? El nostre fill. Sí, també és molt tímid, I sempre està enganxat a la seva mare. Heu dit
Què dic? Ferran Petit? Tot junt? No, Ferran Petit per separat. No cap problema, eh? És una tradició familiar. Saps què? El meu pare es deia Ferran. El meu avi Ferran. Fins i tot el meu avi. Nosaltres li diem Ferran Petit per innovar. Molt innovador, molt. Bé, a veure, amb el Lluís sí que estic preocupat, jo, I no com amb l'Hèctor. El Lluís és massa bo, I com que és massa bo, doncs se n'aprofiten, Se n'aprofiten, perquè els nens són així, poden ser cruels. I quan veuen algú que és dèbil, doncs els humilien, els maltracten, perquè saben que no es defensaran. No, la veritat és que hi ha un nen que el pega. No. Sí. És una situació difícil. I no heu fet res? Estic farta d'anar a parlar amb la directora, però és que no hi ha manera. I per què no aneu a parlar amb els pares? És el que li dic, que vagi a parlar amb el pare. I jo ja t'ho he dit, que ja hi aniré. Estaria bé que fos en aquest segle, no? I per què no vas tu, Laura, a parlar amb els pares d'aquest noi? Molt bé, Marta. M'encanta aquesta pregunta, Si tens més preguntes com aquestes, no te les callis, Dispara-les totes. Apa, contesta tu ara, No, sí, jo podria anar a parlar amb la mare o el pare d'aquest nen. Molt bé, i a què estàs esperant? Doncs perquè com que jo ja he anat a parlar amb la directora, estaria bé que te n'encarreguessis d'alguna coseta, no? Sí, clar, com si. Com si jo no m'encarregués mai de res, De què te n'encarregues, Daniel, exactament? Escolta, A veure, podem parlar com persones civilitzades, si us plau? Sí. Mireu, nosaltres, precisament, ens va passar una situació molt similar amb el nostre fill l'any passat. Què passa? Que no es tracta d'això, de comentar coses personals o no? Sí, tira. Bé, doncs això. L'any passat vam descobrir que hi havia un noi a l'escola que pagava el nostre fill. Però què està passant amb els nens? Ets horrorós. Sí, horrorós. Vaig un dia a l'escola a recollir el Ferran Petit i veig que surt plorant. Clar, jo li pregunto què t'ha passat. I em diu, el Xavi, papa, que m'ha pagat. El Xavi. El Xavi, sí. Clar, què vaig fer? Doncs vaig deixar el Ferran Petit amb la Marta i vaig anar doncs, a parlar amb el pare del Xavi. Veus? Els pares han d'anar a les cases dels pares dels nens que peguen els fills. Sí, ja ho sé, Laura, ja hi aniré, Ja hi aniré. Has de fer-ho, Daniel. Això són coses que ens corresponen fer als pares. Ja he dit que ja hi aniré, Ja hi aniré. Bé, el cas. Vaig cap allà, truco a la porta i surt el pare del Xavi. Li explico el que ha passat. I no va el gilipollas i em diu, tu ahí no te metas, que son cosas de niños. Quina vergonya. Que impresentable. Exacte, un impresentable, un passiu agressiu. Però vaig callar i vaig marxar perquè no volia problemes. Però és que el dia següent torno a anar a l'escola i veig el Ferran Petit tornant cap a mi, plorant un altre cop. Què li dic? Què t'ha passat? I em diu que el Xavi l'havia tornat a pagar. I això a mi em va tocar. Mira, em va agafar una cosa aquí al darrere, El cas. Agafo el Ferran Petit, el pujo al cotxe, l'assec al costat meu i vaig anar el més ràpid que vaig poder cap a casa del tal Xavi. Mira si anava ràpid que no li vaig posar ni el cinturó. Però bé, el cas, que arribem allà al carrer i li dic, vine Ferran Petit, vine amb mi. Mira, pobre, estava espantat. Criatura. Sí. Le dic, tu tranquil, que no passa res, vine amb mi. L'agafo en braços, anem cap a la porta i li dic, Ferran, truca al timbre. He vist com li tremolava el dit, Pobrissonet. Mira, va sortir el pare del Xavi i li vas fotre un cop de puny que es va acabar el problema. El diàleg no és el teu fort, Doncs mira, potser no, però al Ferran Petit no li han tornat a fer res més a l'escola. Ja, però potser no som animals, no? Així que anar trencant nassos quan tinguem problemes potser no és la solució. Mira, tu estàs en el teu dret, de fer el que vulguis, i si el teu fill torna de l'escola, plorant, allà tu. No. Jo no prefereixo això, però no em liaré a cops de puny cada vegada que el meu fill tingui un problema. Tu estàs d'acord, Marta, amb el que va fer el teu marit? Bé, hagués preferit no arribar a aquest punt, la veritat. Que sí, que val, que sí. Però ho vas resoldre o no? Sí, la veritat és que sí. Doncs ja està. A veure, i si anem acabant ja amb aquest tema,
Estic cansat de parlar dels meus fills. Si passem una altra sobre i espavilem, perquè si no estarem tota la tarda parlant del mateix. Sí. I toco la trompeta, Això, toca la trompeta que jo llegeixo. Si per ell és important, Per mi? que no és per tu important. Home, serà important per la nostra família, no? Com que és important per a la nostra família, jo em comprometo a anar a parlar amb el Parlar i no pare. barallar. Sí, parlar i no barallar. Parlar i no barallar amb el pare del nen aquest. Hi aniré Quan hi aniràs? aquesta setmana. És divendres, que hi vols anar? A les 3 de la matinada, Daniel? Collons, hi aniré la setmana que ve. Quin dia? Dimecres. No, dimecres no, dilluns. Va, d'acord, doncs dilluns. Dilluns a primera hora. Dilluns a primera hora, sí. Dilluns a primera hora em comprometo a anar a parlar amb el pare del nen aquest. Sí? Contenta? Toca la trompeta, va. Obra 3. Fa 3 anys que l'Esteve i la Carla són parella. No. L'Esteve creu des de ja fa temps que haurien d'anar a viure junts. Però la Carla no n'està convençuda. Que estrany, no, Carla? Que estrany. No em puc imaginar com no vols passar cada segon de la teva vida amb aquell individu. No em puc creure que haguem de parlar d'això un altre cop. Aquest fet està afectant a la parella i tot això segons l'Antoni. Està Si afectant a estaria la bé que et limités a llegir, i no comentar. Sí, amor. Sí, segueixo. Seria important que tant l'Esteve com la Carla us expliquin les seves sensacions. En els propers minuts de la sessió parlarem del perquè de la negativa de la Carla. Oh, quin misteri! Què li deu passar a la Carla? Què et passa a tu? Tranquil·la, segueixo. Continuo. Heu de parlar sobre el moment que estan vivint. Això és una xorrada. Jo us ho soluciono en 5 minuts. Que cadascú de vosaltres us quedeu a casa seva. I així sereu feliços la resta de la vostra vida. Així que, solucionat. Passem al següent ja. Toca la trompeta, tu. Escolta, però hem estat no sé quanta estona escoltant el teu problema. El mínim que pots fer ara és tenir una mica de respecte. No vols opinar? Doncs no opinis, però almenys deixa que la resta faci el que vulgui. Molt bé, carinyo. Que era una broma, una mica per... Va, seu que està de broma, aquest home. Doncs a mi no em fa cap gràcia. Bé, vols començar tu? No, digues tu. Bé, doncs com diu el sobre, la Carla i jo fa 3 anys que estem junts. I farà cosa d'un any aproximadament i vam comentar, doncs, que podem anar a viure junts, no? Però ella no es decideix. No es decideix. I quin és el dubte? A veure, tampoc és Sherlock Holmes, no? Per saber-ho. Estàs graciós, no, tu figura? Sí, una mica. Mireu, la Carla viu en un dubte constant. Bé, l'únic lloc on no dubta és al llit. Suposo que m'enteneu. Ai, Esteve, sisplau. I tu, Carla, tu ets arquitecte, no? Sí, Ah, molt bé. I on treballes? a una empresa de construcció d'edificis. Oh, que maco, no? Molt bé. Sí, i és una crac en la seva feina, Però insisteixo que al llit... Esteve, Val, ho hem entès, Esteve, ho hem entès. Però llavors, si no hi ha cap dubte, què passa, que no us enteneu? No, ens entenem de cine, xapa. La Carla i jo no discutim mai, per res, excepte quan surt el tema de la convivència. Que aleshores ja se'n va. I se'n va. I se'n va. no em puc creure que l'Antoni em faci passar per això una altra vegada. No, mira, si us enteneu tan bé, segur que tard o d'hora ella voldrà anar a viure amb tu. Així que podem tocar la trompeta i continuem. No. Pues el meu problema és el nostre problema, jo vull parlar d'això. Vols que ens anem? Mira, carinyo. Jo vull saber per què no vols que hi anem. Si ens entenem, ens estimem, tenim una feina bona. Com a mínim reconeix que la teva feina no és gaire normal. Ah, no? I per què no és normal? Mira, fa molts anys que em dedico a això. I em va molt bé. A part, jo ja vaig tenir una feina normal. I ja saps com va acabar. Escolta, i de què treballaves tu abans? Tenia una agència de viatges. Però I tot això del personal shopper, quan vas començar? un amic meu que era empresari, quan va saber que estava a l'atur, perquè vaig tancar l'agència, doncs em va oferir aquesta feina. Jo de veritat és la primera vegada que sento una cosa així, I tu? Doncs perquè això és la meva primera sortida laboral. Quan la gent no té temps de fer les seves compres, aquí és on apareix el temps. Sí. Carla, vols una copa? No, gràcies.
I exactament què compres? Home, això, nena, depèn de les clientes. Ah, clientes, en femení. Sí, solen ser clientes. Primer em demanen feines més corrents, com anar al súper o anar a comprar el pa al forn. Ah, quina meravella. Oh, sí, a tu et sembla una meravella, això? Sí. I després, quan em van coneixent més, em demanen feines més complexes. Com què? Doncs... Mira, per exemple, llogar un local per la festa d'aniversari del seu fill. Has vist, Ferran, que bé? Què? Sí, molt bé, molt bé. Molt bé. O, per exemple, comprar la decoració per l'oficina del seu marit. Mira, inclús un cop em van demanar que comprés un vestit de núvia. Apa, tu, Et juro que és veritat, I a tu també et compra coses? Sí, i això està molt bé perquè coneix molts llocs i li fan descompte. Exacte, I deixeu de posar aquestes cares, Que m'encanta la meva feina i tinc un bon sou. Però hi ha una cosa que no acabo d'entendre. Si la meva feina és el problema, ens pots explicar per què no vols que anem a viure junts? No em pressionis, sisplau. Ja saps que no vaig tenir una bona experiència quan vaig anar a viure amb el meu ex. Va, home, va, Has sentit? O sigui, llavors tu ja has viscut amb altres homes. És a dir, ja tens experiència en aquest tema, Sí, però no vull parlar d'això. Ja ho vaig tractar a teràpia amb l'Antònia i ho tinc solucionat. Sí, si no ho vols parlar és que molt solucionat no ho tens, I no cal ser Freud per adonar-se'n. Bé, és que tampoc hi ha gaire del que parlar. Doncs jo sí que en vull parlar. Doncs dispara, Teni, dispara. Mireu, tot va començar fa uns anys, quan ella amb el seu ex van voler viure junts. I va sortir com el cul la cosa. Ja. Sí, i quant de temps vas estar amb el teu ex? 3 anys. I quan veu anar a viure junts? No ho sé, més o menys els 2 anys. No. Com que més o menys? No, més o menys res. Els 2 anys. Doncs sí, va l'Esteve, els 2 anys jo cloc, content. No. I què va passar, Vas fer alguna cosa que no havies de fer, reina? Escolta, a mi no em faltis el respecte perquè no vaig fer res que no hagués de fer. Simplement, doncs ens vam començar a dur malament fins que vaig decidir tornar a casa als meus pares. I no em diguis reina. Un moment, que aquí hi ha alguna cosa a mi que no em quadra. A l'Esteve el vas conèixer abans o després de deixar-ho amb el teu ex? No, l'Esteve el vaig conèixer abans de separar-me. És que ho sabia, Aquests dos van ser amants, Tu li vas fer una compra ben personal, No. Que jo no sóc d'aquests, No. Això va ser només una sola vegada. I després, doncs, ens vam separar i fins al cap d'un temps. I així va la cosa. Llavors, el que passa és que tens por de repetir la mala experiència que vas tenir amb el teu ex. Bueno, valia amb aquest interrogatori, no? A veure, No però... ho sé, potser. No n'estic segura. Però de què no estàs segura? De què? De repetir l'experiència amb el teu ex? O d'anar a viure amb aquest individu? Perquè si és això últim, jo et recolzo, perquè ho entendria perfectament. Esteve, m'està tornant a agafar migranya. Em portes un got d'aigua? Però quin va ser el problema que vas tenir amb el teu ex? No vull parlar més del meu ex. Collons, jo tampoc volia parlar dels meus fills i ja que no hi hem estat donant bombo durant rato, Daniel no vol parlar. D'acord, no vol parlar, molt bé. Si vols, marxem, No, estic bé. Però podem canviar de tema, millor? D'acord, canviem de tema, però aquest tema el recuperarem després, Vaig a tocar la trompeta. Sí, home, no, la trompeta la toco jo. Doncs vaig a llegir, No, he dit que llegeixo jo. Molt bé, doncs em vaig a fotre un whisky. Ni se't passi pel cap. Mira, al final figura ni trompeta, ni sola ni whisky. Collons, la mare que et va matricular! Però que m'has deixat sort, hòstia! M'han entrat aquí unes ganes que no he pogut, Escolta'm una cosa, carinyo. Tu creus que me la puc emportar a casa quan acabem tot això? Jo crec que pots fer el que et doni la gana, però em deixes llegir? Sobre 4. La Marta va venir a veure'm fa 2 mesos enfonsada en una gran depressió que la va portar a intentar suïcidar. No. No pot ser que haguem de parlar d'aquest tema, És el que posa, què faig? Segueix. El Ferran va venir a la teràpia perquè jo li vaig demanar, però únicament vam tenir una sessió de parella. En aquest cas, crec que és important que els 4 els pregunteu tot el que considereu oportú, ja que als 2 els costa molt parlar dels seus problemes.
bé... No, ja. Ja parlo jo. Que a tu no et va gens bé parlar d'aquest tema. Bé, doncs el sobre ja ho diu prou clar, no? La Marta ja fa un temps que ve a teràpia. I bé, a mi no m'agrada parlar d'aquest tema. I menys amb 4 desconeguts aquí. Però clar, me'n vaig assabentar que venia a teràpia des de que... Bé, el cas és que la psicòloga deia que seria bo pels dos que jo també hi vingués. O sigui que la Marta va començar a venir a teràpia sense que tu ho sabessis. Exacte, Te n'adones, no, Laura? I com et podràs imaginar, a mi això no em va fer ni puta gràcia. Per què t'ho hauria d'haver dit? Però com que per què? Com que per què? Perquè jo sóc el seu marit, I una cosa com aquesta, més normal, és que m'ho pregunti. A més, tot el rotllo aquest de la psicologia, això és una pèrdua de temps. Jo sóc dels que creu que aquests problemes es resolen els dos, a casa, sense 4 desconeguts aquí. Bé, potser el fet que no t'ho expliqués és senyal d'alguna cosa, no? Ferran... Una senyal de què? Doncs senyal de que alguna cosa a la vostra parella està fallant. Laura, deixa de fer-te la psicòloga. Mira, la nostra parella no falla absolutament res. L'únic problema és que jo, per la meva feina, haig d'estar molt de temps fora de casa. Ah, doncs potser que no hi siguis també, no? Què vols dir, tu? Si jo no estic més temps a casa és perquè no puc. Sisplau, podeu abaixar una mica la veu? A mi m'agradaria sentir una mica la Marta. Marta, per què vas començar a venir a teràpia? Bé, una amiga em va recomanar que vingués aquí amb l'Antònia després de... Que sí, Marta, que ja està. Que ja està. Que no has de parlar d'això si no vols. Punt. És que no em va bé parlar d'aquestes coses. Ho heu sentit, no? Ho has sentit? Des de que ve a teràpia, que està pitjor. Vols un got d'aigua? No, potser un whisky li vindrà millor. No, ho té prohibit. Perdona, no ho sabia. És que no puc beure alcohol. Et porto un cafè millor, Cafè sí que... Mira que bé, doncs un cafetó sí que li va bé. Escolta, Marta, i per què et vols suïcidar? Però com s'ha t'acut preguntar-li això de mi? I què vols que li pregunti? De quin signe del zodíac és? Insisteixo que parlar d'això a la meva dona no li va gens bé, Bé, Ferran, però la Marta va venir a teràpia per algun motiu, no? I potser necessita parlar d'això. Però és que nosaltres dos podem parlar d'això tranquils a casa, no aquí. Però no dius que sempre estàs fora de viatge. Doncs puc demanar uns dies més a la feina, lliures, per estar més amb ella, sí? Marta, t'agradaria que el Ferran estigués més a casa? No, perquè ella ha de viatjar, és la seva feina. També podries canviar de feina, no? Sí, ara canviaré jo de feina. Però si no fa falta que canvis de feina, Ferran, si de veritat que jo estic bé, ha sigut una mala època i ja està. Home, jo crec que voler-se suïcidar no és una mala època, Mireu, un cop vaig llegir un article que deia que les persones que intenten suïcidar-se, normalment ho poden tornar a intentar. La veritat és que a les dos, Però, a veure, aquest no serà el cas, que per això tenim l'Antònia, que és una gran professional i ens ajuda amb aquests tipus de problemes. Que sort de l'Antònia, que segur que ho soluciona. Sí, sort de l'Antònia, que és una professional de collons, que ens ha donat un parell de sobres, perquè ens espavilem nosaltres solets i apa, i aquí vinga. Espero que aquesta sessió almenys no ens la cobri, Estem parlant de coses bastant més importants que els diners, no, Daniel? No, perdona, jo estic d'acord amb el Daniel, A mi em sembla molt poc ètic que l'Antònia no estigui aquí avui. Ja que li paguem, que ens resolgui ell els problemes. Està clar que no en tens ni idea de psicologia, Ferran. Ah, no? No. L'objectiu de venir a teràpia no és que et solucionin els problemes, sinó que t'ajudin a identificar-los per tal de que els resolguis tu mateix. I a mi, si em disculpeu, m'agradaria centrar-nos una mica, perquè encara no sabem què li passa a la Marta. Vull dir, el sobre deia que estava en una depressió, però... Per què, Marta? Perdona, he d'anar al lavabo. T'acompanyo? No fa falta. No, l'acompanyo jo. No, ara torno, estic bé, ara torno. Molt bé, Gràcies. Gràcies, Especialment a tu, A mi? No, a mi. Voleu parar ja d'insistir en aquest tema? La Marta està molt sensible des que va morir la seva mare. Ah, sí. Estaven molt unides. Vaja. No té amigues, Està molt malament. Pareu ja.
quan fa que va morir la seva mare? Fa gairebé un any, ja. I per què no pot veure? Des del tema de les pastilles que ho té prohibit. Però que havia begut quan va intentar suïcidar-se? Te n'adones, no, Carla? Que també té problemes amb l'alcohol? Què va? Però si no havia begut mai a la vida. Però un dia vaig tornar d'un viatge de negocis i me'n vaig assabentar que l'havien fet fora de la feina perquè havia anat borratxa a la guarderia. Jo de veritat no m'ho podia creure. Ella no havia begut mai. Però era veritat. El cas. La Marta ara està millor així, a casa. I amb el que jo guanyo a la feina ja ens en podem sortir prou bé. Potser a la Marta li va bé, no? Treballar? Vull dir que si jo m'hagués de quedar a casa sense fer res, em tornaria boja. Afortunadament tu no ets com la meva dona. Potser no som tan diferents com creus. Perdoneu, Ja estic bé. Perdoneu el numeret d'abans, ja. Oh, tranquil·la, tranquil·la. Segur que tot se soluciona, Ja ho veuràs. Segura? Sí? Què? Canviem de sobre? O voleu seguir insistint en aquest? Oh, sí. Passem. Ara llegeixo jo. Va, doncs vaig a tocar, a veure si ho fas millor que abans tot. Esteve? Perdó. Sobre 5. Aquesta activitat serà grupal. La idea és que expliqueu com us vau conèixer. És a dir, heu d'explicar coses boniques. Coses boniques, està subratllat. Per això ho he ressaltat més. També podeu parlar dels plans que teniu pel futur. Zero. Pot començar qualsevol, encara que estic segura que l'Esteve començarà a explicar-ho fins i tot abans que acabeu de llegir aquesta tarda. Doncs bé, ja que ho diu l'Antònia, voleu que us digui com vas conèixer la Carla? Ai, sí! Ai, no. Doncs bé, ja que insistiu, doncs ho explico. Seu. Mireu, la Carla i jo ens vam conèixer a l'agència de viatges. Ella va venir perquè volia fer un viatge amb el seu ex al Carib, però va acabar a Egipte. Per això us dic que és indecisa. L'Esteve es pensava que jo no me n'adonava del que feia. Cada vegada que anava allà em parlava de llocs diferents, de parelles que havien anat allà, es feia l'interessant... I bé que t'encantava que t'expliqués cosetes, o no? Ai, perquè em parlaves de llocs que jo no coneixia. A mi m'encanta viatjar, sabeu? Doncs a mi no. És una veritat. O sigui, que vas anar per comprar un viatge, per anar amb el teu nòvio i vas començar a tontejar amb aquest, No. Bona aquesta! No. No. Les coses ja no estaven bé amb l'Àlex. És el típic viatge de nosaltres marxem fora i que els problemes es quedin aquí. Mira, no? si estàs tan malament amb la teva parella, no te'n vas de viatge, punt. És el típic viatge, Ferran. Que no t'aniries, vamos, digo jo. Val. Però mireu, resulta que van anar amb ells els problemes de viatge, perquè van tornar pitjor del que havien marxat. Molt típic, també. Sí, quan ella va tornar, jo li vaig comentar que passés per l'agència i m'expliqués què te l'havia anat, no? Ja que no sé què va fer quan va entrar per la porta. Es va posar a plorar i no parant pràcticament 2 hores allà plorant. Però tan malament va anar. Va ser horrorós. Vam discutir cada dia, fins i tot més que aquí. També acostuma a passar, sí. Però, un moment, que aquí hi ha alguna cosa a mi que no em quadra, A veure, tu, Esteve, et vas liar amb la Carla després d'aquest viatge, no? Després, sí. Ah. Vam dir que tenir un bonic retrobament després. Només un. I quan ella va tornar, atenció. O sigui que et vas aprofitar de que ella estava malament amb el seu nòvio, de que estava deprimida, de que estava trista, o que fill de puta! No, que jo no sóc d'aquests, Esteve, una mica sí que et vas aprofitar. Ah! Jo ho sabia! Si és que tinc un olfacte jo per aquestes coses, no se m'escapa ni Digues el que vulguis, Quan va passar això, em van distanciar. I vaig intentar contactar amb ella, però no va voler, o no. Fins al cap d'un temps, que ens vam trobar a una tenda de roba. Ai, una botiga que m'encanta. I jo estava fent unes compres per una clienta. I tu seguies amb el teu nòvio? No, jo ja m'havia separat. No, ella estava separada i jo, com que estava solter, vam començar a sortir. Però seguim igual que des d'aleshores. Jo a casa meva i ella a la seva. I mireu, i se'n torna una altra vegada. Ja hi tornes amb això? Aquest sobre l'hem acabat fa estona. Ara podem parlar de coses maques, no? Mira, carinyo, per mi les coses maques és que diguis que sí,
que vols de viure amb mi. Aquí tothom ho està desitjant. Oi que sí, companys? A veure, jo això millor que ho decidiu vosaltres. Almenys el Daniel sí que vol. Oi, Daniel? A mi me la pela. Doncs jo sí que vull, perquè feu molt bona parella. Veus? Escolta la Marta, que sembla que és l'única que veu la vida amb optimisme. Apa! Apa, tio, que t'acabes de cobrir de glòria, xaval. Amb optimisme, diu. Bé, en el que fa referència a aquest aspecte. Sí, aquest és el meu nòvio cobert de glòria. Au, Esteve, calla't 5 minuts. Ves al racó de pensar o beu aigua. Bé, nosaltres ja hem explicat com ens vam conèixer, ara us toca a vosaltres. Laura, com vas conèixer el Daniel? Laura, estalvia't, sisplau. Teníem 15 anys, anàvem a l'institut. A mi sempre m'havia agradat, però és que ell era molt paradet. No, jo no era paradet, Jo no era paradet, jo estava molt sol·licitat. Jo estava molt sol·licitat i m'havia de pensar bé les coses. Ah, pel sol·licitant. I tu quan et vas fixar en ella? Bé, va ser per casualitat. Sí, va ser per casualitat perquè tenia un amic. Un company, com a molt. Tenia un company. Un company de classe. Un company de classe, sí. Tenia un company de classe, que estava obsessionat. Estava enamorat. Estava enamorat, sí. Molt. Molt enamorat. Molt enamorat, sí. Estava molt enamorat i em va demanar consell per lligar amb ella. I entre consell i consell, doncs, vam acabar liats. Va acabar enamorat. Enamorat, sí, enamorat. Molt enamorat. Molt enamorat. Ara que hi caic. No us he dit res, no, del meu tiet Fermín? Ai, no comencis amb el Tito Fermín. Mira, el meu Tito Fermín deia que si un amic traeix a un altre amic per una noia, és que realment aquest amic és un homosexual reprimit. Què? No ho has entès, no? El que deia el meu Tito Fermín és que aquest amic el que realment vol és liar-se amb el seu altre amic. M'estàs dient homosexual? I reprimit, Oh, no. El machote. No, només dic el que deia el meu Tito Fermín, Digue-m'ho a la cara si tens collons, Digue-m'ho a la cara si tens collons! No. Només dic el que deia el meu tiet Fermín. I ja està. Ja, o sigui que això de ser un tros d'imbècil, et ve de família, oi? Una mica de relax, no? No cal que et faltem el respecte, no? Oblida't de l'Esteve, Daniel. Continua, sisplau. No, ja se m'han passat les ganes, Que ho expliqui la meva dona. No té res d'extraordinari. Vull dir, vam començar als 15 anys i fins avui. I fins avui. I mai heu estat separats? No. Mai. Ai, que bonic. Sí, molt bonic. Ha dit bonic perquè va ser bonic, Daniel. Sí, va ser bonic. Vam començar a l'institut, ens en vam anar a viure junts, després d'estudiar a la universitat junts, i ens vam casar, i vam tenir fills, i tot amb mil merders, però sempre hem estat junts. Sí, molt bonic. Un malson preciós. I vosaltres com us vau conèixer? Nosaltres? Bé, des que érem petits. De fet, vivíem al mateix carrer. Però tu, no vaig poder conquistar-la fins fa 9 anys. I fins avui. També, molt bonic, Molt bonic, sí. I no vas intentar sortir amb ella abans? Jo? Un de vegades. Mira, jo me'n recordo que jo tenia 11 anys i ella 6, i jo quan anava a l'escola ja li tirava els trastos. Mira, li vaig demanar que fos la meva nòvia uns 1000 cops, però sempre em deia que no, tu. És que era molt petita. És que 6 anys és molt petita. I a més, si ella tenia nòvio, a mi és que m'era absolutament igual, Jo seguia insistint perquè en el fons jo sabia que algun dia la meva princesa seria meva, Ah, que tu ets dels que insisteixen. Sí, soc d'aquests, dels que insisteixen. Doncs no t'ho prenguis malament, Ferran. A mi els tios com tu no m'agraden gens. Digue'm, has començat molt malament per tios així que insisteixen i no paren. Laura, no cal que siguis tan exagerada, A les teves amigues no cal insistir-los tant. I a Daniel. Prou ja, no? Home, però podem dir que va anar bé la cosa, no? Vull dir que ara sou feliços junts. Sí. Sí. A veure, si t'has de ser sincer, és veritat que la vaig agafar en un mal moment, O sigui, la Marta, justament, havia descobert que la seva parella l'enganyava. Ah, clar, vas veure que estava tubeta, no? I patapap, Exacte. Vaig veure a l'esquerda i vaig dir, oh, aquí, com l'amic, com et deies tu, el Temi. Sí, que sou dos tiburones, Jo no sóc d'aquests, Home, per favor. Bé, el tema és, ella va acabar coneixent-me bé i, doncs bé, se'n va donar compte de que jo
era el millor que li podia passar, que sí? Sí, per esgotament, carinyo. Sí. Bé, i el vostre fill quants anys té? 8 acabats de fer. I també condueix com el dels... Ja hi tornes? O sigui que tu et vas quedar embarassada al poc de començar. Sí. Sí, però si és que al mes ja estaven vivint junts. Ho has sentit, carinyo? Al mes estàvem vivint junts! Mira, Bé, o sigui que us en vau anar a viure junts en plena etapa de l'enamorament, no? Vull dir que no és molt aconsellable, això. espera, que això ho vull sentir. L'etapa de què? Les diferents etapes de les relacions. No us ho ha explicat l'Antònia? Sí, a veure, il·lustra'ns, què és l'etapa de l'enamorament? Doncs l'etapa de l'enamorament, és aquella etapa on veus a l'altre com un ideal, tot t'agrada, és magnífic, perfecte. És el famós príncep blau. Però després ve l'etapa de la desil·lusió. I el príncep blau comença a destanyir. Desconfia de tot, no educar els fills com hauria, es passa el dia atontat veient el futbol. Príncep destanyit! T'està fotent en directe, però bèstia, No m'havia donat compte, Gràcies per informar-me, De totes maneres, carinyo, tu i jo vam passar directament a l'etapa de la desil·lusió. És mentida perquè al principi era molt romàntic. Em feia molts detalls, em passava a buscar per casa, em regalava flors. jo no era- una monada. I jo no era romàntic, jo et regalava flors, perquè és una tècnica molt lícita per lligar. Bàsicament ho feia per això. Sí. Bueno, tots hem fet coses que no ens agraden, no? Al principi de la relació jo també. Com què? Com anar a veure el futbol. Va, pues sí, hauries venir 2 vegades. Daniel, que jo em sabia l'alineació sencera del Barça. I mira que a casa som tots de l'Espanyol. No em parlis de l'Espanyol. Laura, no em parlis de l'Espanyol! Ja hem tocat el tema. No em parlis de l'Espanyol perquè saps que em deprimeix. L'Espanyol. Seguiu vosaltres, parlant de les vostres coses. Doncs al principi l'Esteve i jo anàvem a ballar cada cap de setmana, però bé, ara no hi ha manera d'aixecar-lo de la cadira, ni quan anem a un casament. Mentida! Va ser una sola vegada. Una! Sí, i vosaltres què fèieu al principi? No ho sé. No fèiem cap d'aquestes coses que dieu vosaltres d'anar a ballar o del futbol, no. Bé, alguna cosa faríeu, no? Sí. Jo escrivia poesies. Ah, sí, és veritat, sí. Sí, i tu te les llegies Sí, va. fins que li van començar a semblar una pèrdua de temps. No, Ferran, però si això és preciós. A mi m'encantaria saber escriure bé. Si jo pogués, ho faria. Que sí que està molt bonic, però qualsevol cosa que no sigui productiva em sembla una pèrdua de temps. Si el que a un li agrada mai és una pèrdua de temps. Gràcies, Carme. Mira, mentre no descuidis les teves obligacions de la casa, i estar amb el Ferran petit, el que tu vulguis. Em sembla que vosaltres dos sou ben semblants, no? Vull dir, controladors, possessius, masclistes. Per què cada vegada que has de dir una cosa dolenta m'hi has de fotre a mi a dins? Com que possessius, a veure, No, vull dir que tu deus ser com el Daniel, que preferiu que les dones es quedin a casa, no? Per què estàs Sense treballar. Per què estàs dient, Però a veure, tu treballes. La Marta fins fa poc treballava, o sigui... És que el Daniel sempre ha volgut que jo deixés de treballar. Laura, tu de què treballaves? Soc advocada. Ah, I bona. Sí. Però crec que tu no t'has caigut malament del tot, que la Marta la fotessin fora de la feina. A mi em sembla que se t'està escalfant la boca, A tu t'agrada, Marta, haver-te de quedar a casa sense fer res? Em pots dir què pretens amb aquesta merda ara? És que no t'he preguntat a tu. bé, ell treballa, és la seva feina i no ens falta de res. Aquí està, contenta? Ja t'ha contestat. No és el que he preguntat. Mira, al sobre deia que havíem de parlar de coses agradables. Doncs faré una pregunta agradable, Ferran. Marta, a tu t'agradaria tornar a treballar? Bueno, suposo que quan el Ferran petit sigui una mica més gran torni a treballar de mestre o em busqui alguna altra cosa. Escolta, que si t'agrada la poesia pots buscar alguna cosa amb això. Sí, mira, pots conèixer gent que escrigui, algun editor que et publiqui, o no sé, així estàs ocupada mentre el Ferran està de viatge. Sí, sempre i quan ell ho permeti. No? No em toquis. És una broma. Tranquil, és una broma. Mira, la Marta pot fer el que li doni la gana.
sempre que tingui el Ferran Petit ben cuidat i la casa en ordre. Veus? Aquest és el típic comentari masclista, Tu hauries d'estar content si la Marta és feliç perquè fa el que li agrada. Mira, dels problemes de la meva dona me n'ocupo jo. No sembla que te n'estiguis ocupant gaire, Ferran. N'hi ha prou en veure-la. Jo ocupa't que el teu fill no atropelli ningú més. Això li dius al meu marit. Si tornem a parlar dels meus fills, jo agafo la porta i me'n vaig. Podem parlar més tranquils, sense crits. Jo no he pujat el volum. Bé, tampoc es tracta de trobar el culpable ara. Per què no passem de sobre millor? Oh, sí, que jo ja tinc molt la trompeta, Molt bé. Algú va dir alguna cosa més? Marta, vols afegir alguna cosa més? No, seguim. Doncs jo llegeixo. Escolta, Laura, ho sento, però m'has parlat molt malament. No m'expliquis la teva vida, Ferran. Val, doncs seguim. Sí, no? Sobre 6. Aquesta consigna és per l'Esteve. Per mi! Ho accepti, Ferran. Per mi! Vine aquí, muchachito trompetero. Daniel, pots llegir en veu alta. Daniel! Sí. Esteve, 2 punts. Seria un bon moment per tal de que la Carla conegui el teu problema. Sé que no és fàcil, però crec que explicant-li a ella et sentiràs molt millor. Sempre és bo enfrontar-se a les dificultats. És que això de les dificultats està subratllat, saps? Està subratllat i crec que... I per això li he volgut donar més bomba, saps? Crec que aquest sobre m'encantarà. A què es refereix l'Antònia? Què passa? Res. No passa res. Fa un any que no l'he incidit. I bé, des que vaig a teràpia d'autoajuda estic molt millor. Teràpia d'autoajuda? Però de què estàs parlant? Soc ludòpata. Perdona? Que soc ludòpata. Que soc addicte al joc. Que sí, ludòpata. O bé, més ben dit, era addicte al joc. Perquè fa un any, 11 mesos i 13 dies que no trepitjo un casino. Com? Sí, carinyo. Ja sé que n'he fet bé no dient-ho. Però... creu-me, tenia por de perdre, de que... jo què sé. Esteve, estàs jugant? Que no! Que he dit que fa un any, 11 mesos i 13 No, dies... que sí és una broma. Que no, carinyo. Que no és cap broma. Ja sé que no he fet bé. Però creu-me, va ser molt difícil reconèixer que tenia una addicció. Però tot això quan va començar? Doncs, quan em vaig jugar tots els diners dels clients de l'agència, em vaig adonar que tenia un problema. Què? Això, que em vaig jugar tots els diners dels clients. Després, tots els meus estalvis. Inclús em van deixar diners, però vaig tornar tot, Això sí, l'agència la vaig tancar. I encara deus alguna cosa? No em menteixis, No, Esteve. carinyo, que t'he dit que ho he tornat tot. A part, si no t'ho vaig dir, és perquè tenia por que em deixessis. Però i l'Antònia com ho sap? I vaig demanar una sessió individual. I em vas recomanar que t'ho digués. Però no em vaig donar amb cor. I creu-me, no va ser gens fàcil sortir-se'n. És que és molt difícil deixar-ho, Carla. Ai, perdó que he parlat. No. Digues. Sí? No, és que la meva mare també tenia problemes amb el joc. Ah, sí? Sí, l'últim any també la portàvem a grups d'autoajuda. Sí. I va servir de molt. Va seguir jugant fins que la va palmar. Perquè tenia una addicció, estava malalta de dona. Malalta mis cojones 33. No. Sí, malalta, Perquè això és una lluita diària contra la temptació. Mireu, companys, el que em va salvar va ser que jo vaig reconèixer que tenia un problema. Ho estàs escoltant, oi? Digues, la teva mare ho va reconèixer? Mai! L'havíem de portar al grup d'autoajuda arrossegant-la dels cabells. Tu tampoc vas tenir gens de paciència amb ella. És que em treia de polleguera, Doncs que estrany, perquè sembles una persona supercomprensiva, Ferran. Mira, tu com et deies, perdona? Laura. Com? Laura. Molt bé, doncs Laura. Hauries d'haver estat tu allà,
després adonar-te'n que s'havia jugat tota la pasta de la pensió al casino. Però clar, és que com que parlar des de fora és tan fàcil... Marta, què fas? Que tu no pots veure. És que no és per mi, és pel Daniel. Daniel! Escolta, que jo no t'he No demanat t'he dit que no beguis? Que jo no l'he demanat. Me l'acaba de demanar, què faig? Dona, Ai, pobreta la teva dona. què dius? Dic que pobreta la teva dona, perquè aguantar-te ha de ser un infern. Mira, no et penso ni contestar, Perdona, Esteve, que estaves parlant tu i... hem tallat. No va d'això la sessió? No passa res. Mira, carinyo, vull que sàpigues que vaig fer tot el que està a les meves mans per curar-me. I així és, companys. Encara vaig al grup aquest d'autoajuda. Els dimarts a les 8 del vespre. I no he faltat ni un sol dia. Però els dimarts no vas al gimnàs. Al gimnàs. Tu creus que aquests bracets van al gimnàs? De puta mare, Esteve! I em falta descobrir alguna mentida més, o què? No és cap mentida, és la mateixa. Amb això estic d'acord, És la mateixa mentida, ramificada, Això sí, però ho hauria d'apuntar com només un, no? Mira, carinyo, jo sé que també ha de ser difícil per tu això, Però vull que entenguis que jo mai t'he volgut mentir. Ho entens, oi? No em pressionis, ara t'ho demano, sisplau. No et pressiono. Només et demano que m'entenguis. Mira, jo la deixaria tranquil·leta, que s'ho està prenent massa bé. Jo en el seu lloc et tallo els pebrots. Hòstia, Laura, No, jo estic a favor de l'Esteve, Perquè l'Antònia t'ha demanat que expliquissis el teu problema, no? I ho ha fet, Ho ha fet. Que no és poc. Ha sigut adult. Marta? Escolta, ha dit que sóc adult. Si hagués volgut, t'hagués pogut dir qualsevol tonteria i no ho haguessis sabut mai. Ah, què passa? Que a sobre t'haig de donar les gràcies? Això és el Novamàs. No li diguis això és el Novamàs perquè li recordes el casino. Au, va. Passem de sobre una vegada. No canviem de sobre, carinyo. Jo vull que entenguis que jo no t'he intentat mentir. Només t'ho he ocultat una miqueta. Ja està, xaval, calla, que encara la liaràs més. Sí que sí. No vull que sigui un motiu més perquè no anem a viure junts. Aquesta notícia, precisament, no t'ajuda, No l'ajudarà, No l'ajudarà, però és que a mi, company, ni aquesta no me la fot. Quan dius aquesta, et refereixes a mi? Sí. Sí. Què vols dir? Doncs que jo crec, que si no va viure amb tu, és per una altra cosa, perquè a mi aquí hi ha alguna cosa que no em quadra. Què és el que no et quadra, si es pot Doncs saber? no em quadra, no em facis parlar, no em facis parlar. Que parlis, que ho diguis una puta vegada. Aquesta està amb un altre. Què dius? Que sí, que està amb un altre, Que no li vas fotre els cuernos abans al teu ex, Doncs ara estàs jugant al mateix joc, però ara ets tu, Està fent amb tu el mateix joc, Què dius, Daniel? Què passa, Que no li va fotre els cuernos al seu ex? Tens a cap- Doncs ara és el mateix, però és l'Esteve el que porta... Tens el cas podrit, tens el cas. Aquesta és la meva conclusió, I perdona la sinceritat, Carla, però aquest és el meu veredicte. Opino el mateix que el Daniel. Molt bé. Ferran, no diguis aquestes coses que ni tan sols la coneixem. Sí, a veure si la tonteria del meu marit no és contagiosa, Jo mai li seria infidel a l'Esteve. El teu ex sí, oi? Com es deia? L'Àlex. Àlex. A l'Àlex, el teu ex, sí, que li vas posar les banyetes. Aquestes són així, M'ho has tret de la boca, Esteu dient els dos tonteries. Ei. Que ens estàs dient tontos, el Ferran i a mi? I t'explicaré jo bé el que va passar. Explica't. Resulta que tu li vas posar les banyes al teu ex, a l'Àlex, li vas posar les banyes al teu ex i llavors ell se'n va adonar i et va deixar. No. I et va deixar. No cal aquest interrogatori. No. Jo confio en ella i sé que no m'enganya. Ho has escoltat, Daniel? Gràcies, amor. Jo sé que la Carla mai em seria infidel. Però... Esteve, tu ja has vist com ens mira aquesta dona? Carla, tu m'enganyes? És una broma subnormal! Broma, imbècil! Tonto, que aquests dos tontos, de veritat, Mira, perdona'm, carinyo, és que escolto aquests imbècils i no sé ni què dir-te. Però que no li demanis perdó, que no cal que li demanis perdó perquè no porten ni 2 anys marejant-te en això d'anar a viure junts i a més no et dona ni un argument creïble.
Així que subnormal. no li demanis perdó, home! Què m'ho ha d'explicar tot? Home, doncs perquè és l'única excusa que em dona. Excusa, subnormal! I jo no sé què pensaràs tu, Ferran? Però aquí està la pregunta del milió. Per què l'experiència de la Carla amb el seu ex va ser tan negativa? Per què? Ho veieu? No hi ha cap resposta, No hi ha cap resposta! Voleu que us digui per què em vaig separar de l'Àlex? Sí. Doncs em vaig separar d'ell perquè em pagava. Què? Em fotia una pallissa quasi diària, per això em vaig separar. Esteu contents ara o necessiteu més detalls, imbècils? Perdó, Carla. Marta, què fas? A on vas? És que no és permís per la Carla, mira com està la pobreta. Però com que et pagava? Li demanes disculpes. Sí, ja ho he fet. Li tornes a demanar Sí. disculpes, Daniel. Sí, bé, perdó. Perdó, Carla, Se'ns ha anat de les mans. Sí, és que se t'ha anat de les mans, subnormal. Que no passa res. Era molt gelós, es posava violent perquè deia que jo mirava altres homes i començava cridant-me i acabava pagant-me. I no me n'has dit res? Això ho sap l'Antònia? No vull parlar d'això amb ningú. Sempre va ser agressiu. No, al principi era molt carinyós, però quan vam anar a viure junts va treure la seva veritable cara. I no el vas denunciar? No ho sé, no em vaig saber. Els meus pares es van assabentar perquè un dia quasi em mata. I el van avisar que si no em deixava en pau trucaríem a la policia i ja no l'he tornat a veure mai més. Veu, que anirà bé. L'hauries d'haver denunciat. És que els tios així no canvien mai, t'ho dic perquè he portat molts casos com el teu. Una persona violenta mai deixa de ser-ho. És horrible. És horrorós. Sí, horrible. Canviem de tema millor? Sí. Mireu la Carla, pobra, com està. Passem. Sí? Sí, jo ara sí que necessito una copa. Gràcies, Ferran. Nada de res. Queden dos so. Què, llegeixo? Que no toques la trompeta, tu. No, toca-la tu, si vols. Llegeix. Si vols, marxem, carinyo? No, m'ha anat bé explicar-ho. Doncs toco la trompeta, Com es toca, això? Marta! Que és per mi, que li acabo de demanar. Me l'acaba de demanar. No la demanis tant. Collons! Puja allí? Sí, segueix. Sobre C. Espero que ho estigueu passant bé. Sí, de Diu puta l'Antoni, mare, ho estem passant de puta mare. Ara. Arriba l'hora de parlar de sexe? Què? No. Va, sisplau, no fotis, Què et parla de sexe? És important que cadascú expliqui com se sent en aquest terreny amb la seva parella. No sigueu tímids perquè és un tema molt important. No. Jo em nego de parlar de les meves intimitats aquí, No, jo també, Jo també em nego, així que amb nosaltres dos no hi compteu, Va, home, va! No feu els estrets! Estrets? Sí, què passa? Que ja que haurem de parlar de sexe? Perquè aquí, això és un tema que es parla en parella, i prou. Vols parar de veure ja que portes tres? Joder! Ai, no em cridis! Mira, a mi em diu la Carla que ha dit el mateix. Però, carinyo, que ja em portes tres? Apa, el fantasma! No siguis tonto, va, deixa. No es tractava d'això, de parlar de sexe? Com es nota, que porteu junts poc, Company, no em diguis que vosaltres dos... Mira, saps aquella frase de folles menys que un casat? Doncs jo te la doblo, Folles menys que un casat amb 2 fills. Per mi és tot el contrari. Quan més temps passant a la parella, doncs tens l'experiència, no? Pots provar coses noves, jocs nous... Com que tu amb això dels jocs ho tens molt dominat, no? Ara estàs tot al palo corrent, no? Caldria mirar, Laura, si el teu marit està corrent al llit o no. Ai, el Daniel acostumava a ser un bon amant. Quina punyalada de figura m'ha fet mal a mi tot. És broma, no t'escalfis. No, tranquil·la, que jo amb tu ja no m'escalfo. Sí que està al corrent, sí. Seguim aquí amb la llengua ben marinosa, Escolta,
Escolteu, va, deixeu-vos de tonteries, parlem seriosament. De què collons vols que parlem? De com follo amb la meva dona? I per què no? Doncs per què no? Doncs mira, per mi aquest tema és ben normal. És com parlar de qualsevol altra cosa. Sí, a mi em sembla que tu ets el típic calentorro de la vida. I tu, Ferran, que no em pares amb la marca de sexe. He de dir que jo no participaré en aquest tema. Amargat. Ferran, que ja em vaig calant jo a tu, A mi? Mira, t'aconsello un llibre que segur que et canvia la vida. El hombre multiorgásmico. Ai, no, carinyo, deixeu Sí, estar. sí. L'hombre què? Aprèn apunts, que segur que m'acabes agraint. El hombre multiorgásmico. És un llibre que t'ajuda a aguantar més en l'acte sexual amb la teva parella. Entre d'altres coses. I funciona? Però què dius? No. Ha dit que no, Funcionarà, funcionarà. Doncs ho expliques bé. Perquè estic començant a provar el mètode aquest, A l'índex. Primer, ho fas amb tu mateix, i després ja amb la teva parella. I com tu fas tu mateix? Doncs com tu vols fer? Doncs masturbant-te, home! Ei, a mi no em toquis, I menys amb aquesta mà, I menys amb aquesta mà. A veure si ara aquest ens haurà d'explicar a mi com es fa les seves cosetes, Que per aquí sí que no hi passo, Laura? Per aquí sí que no hi passo, Mira, Riqui. Tranquil·litat, Jo practico aquest camp per després poder gestionar bé l'ejaculació. Quieta, home, que no, que jo no parlaré d'ejaculacions i aquestes coses. Prou! Mireu, parlant de corregudes. Sabeu què va recomanar? El teu Tito Ferri. Exactament, Tito Fermín! Exactament. El mateix. O sigui, que el teu Tito Fermín, a part de ser un gilipolles, era un pajiller. Marta, Marta, para ja, sisplau, Estic bé. Estàs emborratxant. Para amb això, Mira, digueu el que vulgueu, però allargar més l'acte sexual és bo per la parella. Espero que mentre et masturbis almenys pensis en mi. Marta! I aquesta què li passa? Que la donaré un atac. Tranquil, Ferran, ja que no et llegiràs aquest llibre, deixa que la Marta gaudeixi, Marta, sisplau. Va, Ferran, home. Relaxa't. Ai, que no pego. A veure, que ja m'entenc. Una pregunteta, Esteve. Llavors dius que entrenant-te tu mateix fa que aguantis més fent l'amor? Sí, és un exercici del llibre. A veure, tu quan aguantes? Jo què sé. Jo no estic allà amb un cronòmetre. Però més o menys. A més, la durada no és important. L'important és la qualitat. Des de quan t'importa la qualitat? A veure, que la qualitat importa, però també la durada. Pensa que a les dones els cal més temps per arribar a l'orgasme. Vinga, va, ejaculacions, orgasmes, o sigui, de veritat hem de parlar d'aquests temes davant de les nostres dones, tu? Va, Ferran, relaxa't. Pren-t'ho amb humor. Si a nosaltres, les dones, ens encanta parlar d'aquests temes. Així ho normalitzem, ens obrim... Però és que a mi no m'agrada parlar d'això. Ferran, Ferranet. Que em sembla que tu ets d'aquells que acabes ràpid i després s'adormen. Sembla que sí. O no, Marta? Deixa en pau a la meva dona, que nosaltres no parlarem d'això, És un amargat, Mira, Ferran, mira, que un bon orgasme és el millor remei per curar una depressió. Mira, gilipolles! Quan em tornis a posar la mona, et fots una pallissa, Et trencaré les mans i t'hauràs de fer les palles amb els peus. M'has sentit? Millor, Que la saurada té el teu Tito Fermín, les palles. Ei, Ferran, calma't. No puc creure que haguem de parlar d'això, Que sí. I aquest sobre ja no dona per més, No dona per més. Aquest sobre no dona per més, així que passem al següent. No! M'he il·luminat. Daniel, tu portes uns 20 anys amb la teva dona, no? Sí. 19, exactament. No, home, som preciós, sí. I mai ho he provat amb altres persones? Mai. És a dir, m'estàs dient que ni la punteta ni res? Ni la punteta ni res. Jo només he estat amb ell, Doncs jo sí.
Abans. Abans que tu, per suposat. Tu deus dir aquestes típiques relacions quan ets adolescent. Sí, més o menys, sí. Doncs mireu, a mi el meu Tito Fermín em va portar un bordell per estar-me. No, si ara hem de parlar de putes també, va. Ara sempre vol participar el Ferran. No, Ens expliques com vas començar tu, Ferran? que no participarem en aquest tema. Tu ets sort, eh? Val. A mi també em va portar un bordell, eh? Però, Daniel, que tu no has de parlar d'això. No, ja, però ho posa al sobre, no? Doncs a mi també em van portar un bordell, eh? I mira, se'm cau la cara de vergonya perquè em vaig estar tan borratxo que em vaig quedar dormit i no vaig poder fer res. Sí, no, està traumatitzat de per vida, eh? Jo diré que en aquesta parella hi veig molt avorriment, eh? Què t'ho fas sospitar? No. No Escolta'm una cosa, No t'ho prenguis pas a broma, Que jo ho faig per ajudar. No heu provat mai amb nous estímuls? Com no us estimo? Nous estímuls? Sí, la Carla i jo tenim un amic que té un sex shop. Va. I de tant en tant li comprem joguinetes. I quines joguines compreu? Voleu que us n'ensenyi una? No, Carla, no ho passis. I tant. Ensenya que hem comprat abans de venir cap aquí. Carla, no t'hi escarrassis, que la meva dona i jo no estem pas interessats en aquestes coses, eh? No. Jo sí que vull saber què han comprat aquests dos. Doncs... Tachan! Pels 7 pecats de la creu de Jesucrist, què és això? Això se li diu bomba succionadora de clítoris. Com funciona? Home, suposo que no cal que us ho expliqui, no? Però mireu per les cames que t'ho ensenyen a I et aquí barbetes, eh? Però què és broma? Tranquil, però porta pila. Piles! No, home, no, que porta bateria. Mira, apretes aquí i comença a xuclar. I està bé, és bo? Encara no l'he provat, però m'han dit que sí. Aquesta nit sortim de dubtes. S'ho passaran fenomenal. S'ho passaran bomba! Marta, t'ho demano, sisplau, deixa de veure, dona'm l'ampolla. Que em doni l'ampolla! Dóna-li. L'ampolla! Relaxa't, Ferran, que només s'està rient. Mira, tu segueix mirant la merda aquesta de cara viciosa que tens. Què educat ets, Ferran? A mi el que em sembla és que aquí la succionadora és la Marta, però d'avui és qui, Idò, soc Salota, de tot succionadora, de tot whisky! Però, Ai, que em cae! Vamos! Sisplau, Marta. Marta, controla o marxem, sisplau, Però una pregunta. Que porta un pet mallorquí? Aquest cony que quan va borratxa, que li agafa per parlar amb accents. No, no. Idò, no estic borratxa, no. Idò, estic contenteta. No està borratxa, diu. Ferran, us el voleu emportar vosaltres? Mira, ni de conya, això no entra a casa meva ni molt. Marta, i tu, què el vols? Ai, és que a mi me fa una mica de coseta que me faci ventosa. I tu, Daniel, què el vols? No. A casa meva això no entra. Molt bé. Però si és per mi, no m'ho pots prohibir, Daniel? Què passa si ho veuen els nens? Ai, per què ho han de veure, els nens? No ho enxufaré ni mana a la nevera, Daniel. Molt bé. Doncs compra tu, si vols, però no ho utilitzis a casa, No, a casa no. M'ho enduré al metro i el faré servir allà, Mira, figura. A tu et puc comprar un vibrador anal. Què et sembla? Compra-li. No. A mi no em compris merdes aquestes, que jo prefereixo el mètode tradicional. Només faltaria a mi ara que se'm quedés enganxat. La veritat em sembla de molt mal gust que haguem de parlar d'això, Em posa de puta aquell aquest I tio. a mi també. Mira, Ferran, jo deia exactament el mateix al principi dels sex shops. M'he fet fan i tot. Però és que m'és igual, que a mi això no em passarà, sí. Prou! Val. Però ara que parlem del sexe, a tu què t'agrada? Que no parlaré d'aquest tema. I punt! Val, tu potser no vols parlar, però la Marta potser sí. Què li agrada al Ferran al llit? Escolta, no siguis maleducada, Marta! És només una pregunta, tranquil, Daniel, controla la teva dona, És impossible. Per què estàs tan nerviós, Ferran? A veure. Això és un tema que nosaltres no parlarem. No parlo jo ni ella. I punt!
tranquil, Però tranquil. tothom parla de les seves relacions Però sexuals. és que a mi m'importa una merda, ho has sentit, reina? Nosaltres no parlarem, no participarem, ja està. Només us estic demanant que respecteu la meva decisió. I si no ho feu, marxo o marxem. Ah, home, per filar inclús en alguna cosa que ve, Ferran. Mira, n'estic fins la polla de les teves psicologies, m'has sentit? Si arribo a saber que es munta aquest show per això, no ho ensenyo! Sí, guarda. Guarda, millor guarda. Però, reina, que veig que tu t'has quedat amb les ganes. Com que té la meva targeta, si vols, jo t'ho compro un personal i tot. No perdones tu una, No, figura, és la meva feina. Ja. I a part em fan un bon descompte. Jo m'ho pensaria. No parlis en plural, Nosaltres no estem interessats en aquestes coses. Que no entri això a casa de Laura. No ens enfadem, ara. Sí, que així no ens estem ajudant gaire. Canviem de tema, millor. Sí, millor. No. M'he il·luminat, però... Mira, per tancar el tema del sexe, proposo que cadascú digui quina és la seva postura sexual preferida. Home, i què més? Tu això et sembla molt divertit, no? Tu que em faltava aquí, la postureta sexual. És per passar-nos-ho bé una estoneta, no? No, doncs que no em ve de gust parlar d'aquestes coses, ja està. Home, doncs toco la trompeta i s'ha acabat. Exacte. Mira, no, ben pensat que no toqui la trompeta. Que jo sí, que li explicaré la meva postura sexual preferida. Molt bé. Per exemple, Daniel. Doncs quina necessitat, no? Doncs la meva postura sexual preferida és... jo a sobre del Daniel, però d'esquena. Ho has sentit això, Cari? I què tal? Què fem aquesta nit? Espera. A mi m'agrada aquesta postura sexual, i perquè així no li he de veure la cara al Graciosa estàs, no? I a tu, príncep destanyit? Quina és la teva postura sexual preferida? A mi a sobre, a sota, contra la paret, és igual. Tot és la mateixa merda. Ai, no diguis això. Això és veritat. Estic convençut que a ella li passa el mateix. Jo segueixo dient que aquí falta imaginació. No té per què ser així, home, companys de teràpia, no té per què ser així. No, segur que no. Mireu, m'explico la meva, sí? Vinga. Doncs, a mi la tradicional, jo a sobre de la Carla. Tu molt multiorgásmico, mucho succionador i després molta Thermomix i després fas el misionero. Exacte, molt de llibre i després marramiau, Ets un fantasma. Tranquil·litat, A mi m'agrada aquesta postura per una qüestió fonamental. A veure, No il·lustra. aniràs a explicar el que estic pensant, no? I per què no? Així potser aquesta nit, amb aquests astroglodites, se'ls obre un món nou. Ja, a veure, A mi m'agrada estar sobre la Carla, perquè mentre ho estem fent, ella amb els seus dits... El culet! Exactament! Clar. I tu allà t'obres a un món, però que bé, no? Però que bé només, no? Mira, per aquí sí que no hi passo, Laura, per aquí sí que no hi passo. I no tu, aquesta parella és la bomba! Marta, sisplau. Calla. Va, toca la trompeta. És que no... No toquem la trompeta. A mi aquest tema m'està interessant. Jo, Esteve, vull que me n'expliquis una miqueta més. Exacte. Si és que sou uns catetos, Vale. que no sabeu que ja està el punt G. El punt G, sí, amb G de gay, No, que això no té res a veure amb l'homosexualitat, res a veure. No, a mi m'agrada que em fotin els dàtils per l'ollera. Tu saps com en diuen d'això al meu barri? Es diu Marieta de l'Ull Viu. Bujarrón! Mira, carinyet, que veig que tu t'has quedat amb les ganes. Aquesta nit, quan estem en plena acció... 1, 2, 3... Meravella! Sí. Li puc fotre els dits o alguna coseta més, també? Tot el que tu vulguis! Sí, Laura, tu prova-ho, Tu prova-ho, posar tot el que vulguis. Si pots, li pots fotre un canelobre, també, Sí, tu prova-ho i ja veuràs que surt de la font del gat. Potser sí que ho provo. Tanto no ho intentes, salota, tu! Baixant de la font del gat! Marta, deixa de beure d'una vegada, sisplau, t'ho demano, Sa darrera copa i prou! Saber com i deixa de parlar en mallorquí, collons! I doncs? Mira, sí, tu, marxem, fora, ja està. No marxeu, sisplau.
Ha sigut la meva culpa, he insistit massa amb el tema aquest. Que m'és igual. Fem l'últim sobre i marxeu. Que no, que s'ha acabat, que nosaltres marxem. Però si ja només queda un sobre. Però és que m'és igual si queda un sobre. N'estic fins la polla dels sobres, de la teràpia de grup i de la puta trompeta. Vale, ja està, només queda un sobre, I ja està, ja quasi estem al final. Marta, tu te'n vols anar? No, Marta, no, jo me quedo aquí a llegir. Solta'm sobre. Marta... Ferran, saps què farem tu i jo? Saps què farem tu i jo? Obrirem l'últim sobre, aquests sobres de merda, els obrirem, farem ràpid el que posi dintre i marxarem. Però Daniel, Fes-me cas, tu confia, però digue-li a la teva dona que no begui més. Com? Que no begui més, digue-li. Que no beguis més. Que no beguis més i que no parli en mallorquí. Que no parlis en mallorquí. Molt bé. Molt bé. Doncs continuem. Continuem. Vinga, sí. Bé, doncs sí. S'acaba l'alcohol, sí? Fora problemes, toco la trompeta i s'acaba el tema aquest del sexe. Va. No, però un moment. Tranquil, ja està. Llegeixo jo. Vinga, va. Marta, què fas? Aigua! Vinga, aigua! Últim sobre. He notat que a les tres parelles la gelosia juga un paper molt nociu. Per la qual cosa, em sembla molt oportú que per finalitzar la sessió tracteu el tema. Crec que el millor és que comencin en Daniel i la Laura, ja que en la darrera sessió el Daniel va reconèixer algunes actituds errònies per part seva, però no vam poder aprofundir en el tema. Crec que aquest sobre m'encantarà! Actituds errònies, joder. Què vols? Després del que vas dir l'altre dia a la consulta? Però per què sempre he de parlar jo, Per què sempre he de parlar jo? Aquests dos encara no han parlat en tota la sessió. El Daniel és gelós. No, jo no sóc gelós. No, no és gelós. És insuportable. Mira, l'Antònia va dir que tenia salutípia. No. No va dir això, Va dir que podia ser. Ah, I què és això de la salutípia? la salutípia és una gelosia malaltissa, Algú que té comportaments que no són normals. A veure, i què no és normal, Què no és normal? Mirar el mòbil de la teva dona no és normal, perquè em sembla que aquí tothom ho ha fet alguna vegada, No, jo no. Jo tampoc. Ah, I jo? Jo tampoc. A veure, no és una cosa que estigui bé, però tampoc és com per dir que és una cosa malaltissa, tu. Un altre que li mira el mòbil a la seva dona. Mira, jo no li he mirat mai el mòbil a la meva dona, reina. Ferran, no siguis mentider. I quan t'he mirat jo tu el mòbil, Mil vegades. molt bé, Marta, ens hem de revelar. A veure, un moment, em puc explicar, O ja s'ha decidit aquí que sóc una normal, que tinc salutípia i que sóc una merda? No, és que ja sé el que diràs i em cabrejaràs amb mi. Bueno, deixa'l parlar, no? Que no, que ja el vaig sentir l'altre dia a consulta i no tinc ganes de tornar-ho a escoltar. Però potser ells tenen una altra opinió diferent, no? Que l'Antònia serà psicòloga, però això no vol dir que tingui raó en tot el que diu, Efectivament, Dani, i tu pots fer el que et doni la gana, Doncs molt bé, explica-li la teva teoria al teu nou amiguet. Doncs mira, Ferran, la meva teoria, és que totes les persones sempre estem enviant senyals. Sabeu qui té una teoria sobre els senyals que envien les dones? El teu Tito Fermín! Exacte, el meu Tito Fermín. El meu Tito Fermín deia literalment 2 punts. Si hi ha una dona que quan dorm dona l'esquena al seu marit, està fotent les banyes. Mira, Esteve, de totes les tonteries i teories del teu tiet Fermí, aquesta em sembla la més ridícula, I tu no riguis, Daniel, que la teva teoria sobre els senyals també és patètica. Mira, el que passa és que per una sola vegada que no li vaig dir la veritat, Ho has sentit, això? Com que no li vas dir la veritat? una vegada a 19 anys, però és que això ara no importa, I com que no importa? Com que no importa? Com que no importa? Com que no importa? I està clar que importa, Perquè quan un comença a mentir en la parella, a l'altre se li comença a podrir el cap. Ja tenies podrit. Efectivament, I en aquest cas no es tractaria de gelos, Pauleta? Laura! Mira, si descobreixes que et menteix, el més normal és que facis coses estranyes. Paula! Laura, aquest tio és gilipolles, o què li passa? Però de quin tipus de mentida estem parlant? El que va passar. Això ho explico jo. Això ho explico jo. El que va passar, és que una tarda normal, ella va i em diu surto a fer un cafè amb una amiga. Fins aquí tot normal, no? Al cap de 20 minuts truquen al timbre. I que no sabeu qui era? La seva amiga, que casualment passava pel barri i venia a fer-li una sorpresa. Em moro de ganes de saber quina excusa et va posar la Pauleta, tu.
No li vaig posar cap excusa, Manolo Petit. Perquè no em va preguntar res, però és que a més jo uns dies més tard li vaig explicar tota la veritat. Sí o no, Daniel? Sí o no? Sí, és veritat, al cap d'una setmana. Al cap d'una setmana tu vas venir, per iniciativa pròpia, i em vas dir que no havies quedat amb una amiga, sinó que t'havies trobat a un bar amb un client. Però com no se t'ocorreix a tu interrogar-la quan va venir cap a casa? El primer dia! Aquella tarda no em va caldre, perquè jo ja havia entrat al seu mail. Què? Ah, bona. Què? Jo havia entrat al teu mail, i vaig veure que tenies una reunió. Quan vas entrar al meu mail, Daniel? Després de marxar la Lucía, Qui és la Lucía? la seva amiga. O sigui que tu aquella tarda ja sabies on havia estat perquè m'havies espiat. I què passa, que està malament? Perquè jo el que crec que està malament aquí és mentir. Laura? És mentir. A mi m'és igual, si se'n va amb un amic, o amb qui sigui, a fer un cafè. Però si no hi ha res d'estrany, perquè em menteix. Perquè em menteix! No, és que no ho puc entendre. O sigui, l'únic que et va faltar va ser seguir-me pel carrer, no? O sigui, de fet un dia amb l'Antònia, a teràpia, va dir que n'havia tingut ganes alguna vegada, com un joc. Ell deia com un joc. Em va seguir, Daniel? Daniel, em va seguir! Que no. Daniel, estàs nerviós, m'estàs amagant alguna cosa? Daniel, digues la Que no et vaig seguir, que no. I vaig demanar a algú que ho fes. Vas contactar amb un detectiu? Home, no vaig contractar cap detectiu. I vaig demanar a un amic que anés a aquest bar, i ja està, res més. O sigui, que em va seguir com una delinqüent! No. Ah, no? No, que li vaig demanar a aquest amic que anés a aquest bar i llavors... Mira, Daniel, tu no tens salutípia, tu ets gilipolles, Daniel. Això que vas fer està molt mal fet, No, perdona. Ell va veure alguna cosa estranya i per això va actuar d'aquesta manera. Jo hagués fet el mateix, Però s'ha de confiar en la persona que tens al teu costat. Confiar, dius. I tu què li has confiat al teu noviet, Li has confiat a part els teus problemes amb el teu ex? No és el mateix. Ah, no? No. Jo vaig ocultar també la meva addicció. Ara estem en paus? Doncs això és una addicció, Aquí no hi ha ningú lliure de culpa. Així que no em jutgem, Ja, però per què seguir-me si tu ja sabies que estava en una reunió de feina, Daniel? Doncs perquè no entenia per què m'havies mentit, No ho entenia. Que va veure el teu amic? Va veure allà, amb el teu client, i després jo ja vaig descobrir que l'havies derivat a un altre advocat. Com ho saps, això? Doncs perquè el meu amic va parlar amb el teu client i va preguntar. I ja està, Deixem aquest tema, ja està. No està. Tu volies saber si t'estava sent infidel, no, Daniel? Laura, que jo ja sé que el que vaig fer està mal fet. No, pregunta-m'ho directament, així sortim tots de dubtes. Pregunta'm si et vaig ser infidel. Ja ho sé que no em vas ser infidel, Laura, que ja ho sé. Deixem aquest tema, passem a l'altre sobre i jo toco la trompeta, Doncs si et vaig ser infidel. Mare meva, tu. Què? Que me'n vaig anar al llit amb el meu client. Te'n vas anar al llit amb aquell tio? Sí. Un moment. Em sembla que això se'ns amana les mans una mica, no? Per què no tornem al tema del sexe? No tornem al tema del sexe. El tema del sexe s'ha acabat, No, i això és molt més interessant. Sí, jo estic d'acord amb el Ferran. Ara el més important és que el Daniel i la Laura s'expliquin el que van sentir. Potser encara trauran alguna cosa bona de tot això. Sí, una cosa boníssima en trauran, Sobretot aquí el Daniel. Ja ho sento, company? Ja ho sento. Perdona. O sigui, no sé ni per què ho vaig fer. Va ser una vegada i ja està, no el vaig tornar a veure. Però és que no m'agrada que m'espiïs i que em controlis, Daniel. Tu ja no estàs en condicions de demanar res, Pauleta. Ves a la merda, Ferran. Saps les senyals, la teoria aquesta del teu tiet Fermín sobre les senyals, aquesta d'on d'esquenes cada nit? Mira, vols que parlem dels teus senyals, Ferran? Vinga, parlem Que de vam al llit amb la Carolina! Què? Que se'n van al llit Que amb... me'n vaig anar al llit, Em vaig anar al llit amb la Carolina. Quina Carolina? La meva amiga Carolina. Quina Carolina? La meva amiga, la Carolina. Quantes Carolines coneixes tu, Ferran, tu coneixes alguna Carolina? Estàs enfadat, però no et passis. Ho puc assegurar. I et puc dir quan i jo. M'estàs dient la veritat? Sí. És un fill de puta! La Carolina és la meva amiga. Vols que t'expliqui quan va ser la primera vegada? Va ser aquell cap d'any que tu et vas emborratxar. I després jo la vaig haver d'acompanyar a casa. Vols que t'expliqui quan va ser la segona? La segona va ser a Calella,
En aquell tu te'n vas al port a veure la posta de sol. Tu, fill de puta! Sisplau, no us baralleu. Sí, sisplau, pareu. No, tu no volies quedar-te, Doncs ara ens quedem, gaudeix. Ets un cabró, la Carolina és la meva millor amiga. I tu te'n vas al llit amb un No és client. el mateix, Daniel. Conec a la Carolina des dels 5 anys i ets un merda! Bé, els dos us vau equivocar. Ara hauríeu d'escoltar-vos, intentar entendre les raons de l'altre. Sí, però que s'escoltin a la seva propera sessió de l'Antònia, Nosaltres, mira, toquem la trompeta. No. Tu aquí no toques res, Aquí decidim quan toca tocar-la. No, el que ens ha passat també us pot servir a vosaltres. No, Laura, perdona, però no. Això t'ha passat a tu. No projectis en nosaltres les teves merdes. No, Ferran? Exacte, guapa, Mira, tu vas a la merda i tu vas estar amb un tio que et maltractava i no vas fer res fins que gairebé et mato. Laura! Laura, què? Tu i jo ens hauríem d'haver separat fa molt de temps, però preferim humiliar-nos, abans d'assumir el que està passant. Tu i jo ens hem discutit mil No, vegades. jo ja no t'estimo i tu a mi tampoc. No. Això ho dius perquè estàs enfadada amb mi. No, no estic enfadada, estic enfadada amb mi, Per fer veure que tot estava bé i seguir junts. No cometeu el mateix error. Sobretot ho dic per tu, Marta. Per mi. Escolta, Per mi, per què? si vols fer catarsi, fes-la amb la teva parella, A nosaltres ens deixes en pau. Mira, per una vegada estaria bé que parlessis i diguessis el que et passa. Que deixis a la meva dona en pau. Marta, és igual, no parlis, ja està. No diguis. Digues el que et passa, Marta. Però que et deixis ja de diàlegs! Que no... Què fas? Que em deixis anar! Que em deixis anar! Quiet! Et deixo quan et calmis, d'acord? Has vist com es posa? No et mereixes que et tractin així, Marta. Però que callis, filla de puta! Que callis! Escolta, et mataré, et mataré! Ei! Molt mal- Prou! Calma! El Ferran em viola! Marta, calla, sisplau. Marta, parla. M'obliga a tenir sexe encara que jo no vulgui. Marta, no saps el que estàs dient. Sisplau, calla. Des de quan passa? Des del principi. Marta. Però veieu el que s'aconsegueix amb... Mira, s'ha acabat, tu! S'ha acabat! Obriu la porta! Obriu la porta! Denunciar-lo? Per què està la porta tancada? Saps que pots denunciar-lo, Marta? Però què dius de denunciar-lo, tu, filla de puta? Nosaltres et podem ajudar. L'Antònia està venint cap aquí. Però, L'Antònia està venint. però ara, per què t'hi fiques tu ara? Que ets policia, tu, filla de puta? Ferran. Potser que et calmis. Potser que et calmis i callis. Però, I que ara parli la Marta. però tu... Seu. No. Això és il·legal, Això és il·legal. Us fotré als quatre. Això és il·legal. Em fiques molt nerviós. Ei, Esteve! Esteve! Què fas? Li pot fotre la mà al damunt. Però què fas, Esteve, Què estàs fent? Que et calmis, tu també. Marta, mira, de veritat, jo et prometo que mai més, Que mai més. Els quatre, us ho prometo, és que mai més, que mai més. On vas? Vaig a parlar amb la meva dona. No. Ni parlar-ne. Quedes aquí, Deixeu-vos igual. Marta, carinyo. Escolta, de veritat que et prometo que mai més passarà això, Anem cap a casa amb el Ferran Petit, tu i jo, Som una família, mira'm. Jo t'estimo i tu m'estimes, Els dos ens hem equivocat, però ho podem solucionar. Mira, jo et perdono, Anem cap a casa. Com que em perdones? Va. Tu em perdones a mi? Ai, Ferran, jo no puc més. Sí, vull fer la denúncia. Marta, que sóc jo. Marta, bitxo, que sóc jo. No, Ferran, no, és que no puc més. I he de pensar també en el Ferran Petit, que no, que ja està. Vols que anem a comissaria? Sí. Ferran... Ai, és que em fas por, Ferran! Us esperem a fora.
això, no? Nois, Què? potser que adrecem tot això. Sí, sí. La taula és d'aquí? Sí, és de l'Antoni. I el termo? Temos a la Carla, li portes? Sí. Escolta, això del teu tiet Santi, potser que ho rebaixes una mica, no? No sé d'on ho has tret. Què passa? Existeix realment, I tant. I a més, ell el coneix. Oi, Daniel? Sí, sí. Sí, aquest Fermín existeix. Fermín sap greus per la Marta. Segurament, Antoni haurà d'estar-hi molt a sobre. Suprimeix, aconsegueix una ordre d'allunyament. Jo espero que amb 4 els nostres testimonis no hi hagi cap problema. Hi ha hagut un punt, és que m'has dit fotre. Però se li pot fotre la malta. Casau-se, casau-se. Apa, que vagi bé. Adéu. Blood fall. Què li passa? Res. S'ha barallat amb el Now nom. chimes Ah. in the corn. Vens a prendre alguna cosa o no? No, no puc. Say La meva dona m'espera a casa. goodbye. Adéu. Saps, Ferran? Moltes vegades he intentat deixar la meva feina, saps? I can recall your way in the black storm. Sat you way, all it written all over your face was always in your eyes. You came around the truth. Who's on your side?